Dissabte, a les 11 del matí, ja fa una bona estona que circulo. Geòrgia queda allà al darrere, un bon tros allà al darrere, i avui és el dia plenament, dia de dia que estic a Armènia. Vaig entrar a Armènia ahir al vespre. Va ser una tortura passar aquella frontera per la burocràcia d'Armènia. A part de l'assegurança i de la revisió del quad, de les caixes, a part s'han inventat una altra taxa que és la inspecció que et fan, la pagues tu. I són uns 12 euros, 14 euros. Déu-n'hi-do, o sigui, és com si te'n vas a Andorra, tens la mala sort que et fan obrir el maleter i mirar les maletes i els has de pagar 12 o 14 euros per la feina que han fet. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Vaig anar a l'hotelet que vaig trobar, que van ser potser uns 30 o 40 quilòmetres cap avall, molt a poc, i res, un hotel que semblava dels anys 50 de la Unió Soviètica i que no li haguessin fet manteniment en sa vida. I que devia ser una altra cosa i que el van convertir en hotel. Les portes obertes, entro, hola, no surt ningú, entro al menjador, hola, surt un home, no parla res d'anglès, em diu que 5.000, que són 12 euros, i dic, endavant. Em dona una habitació, em sembla que hi ha 5 o 6 habitacions, no hi havia ningú, estava jo sol i ell. I li vaig demanar per menjar, em va fer una truita amb un tomacat triturat tallat a trossos, amb formatge, no sé què més. I això va ser el meu sopar, però em va sentar perfecte. I a dormir vaig arribar allà a les 10 passades. A Armènia, de moment, molt bé, fa vent, és dissabte, i de boscos, cap ni un, de moment, cap ni un, res. Hi ha alguns arbres molt limitats i localitzats, per exemple, doncs, als pobles, el Jrarat, que és el poble que he passat ara, i avui l'objectiu és ir a Erevan, la capital, i espero arribar-hi d'hora i poder fer feina amb el tema dels arxius, perquè porto molta feina darrere amb aquest tema. Vinga, va, que de moment aguanta molt bé i podria ser que em salvi de la pluja. He sortit al dematí de Toros Giug. Des d'allà doncs, m'he adreçat cap a Metsa Sariar per continuar cap a Metsa Montash, Pem Zasher, Garahovit, Sant Gerov Church. I des d'allà ja ha estat on ha començat la gran pista, tot en direcció cap a Aragats Mountain. I llavors d'allà m'ha portat fins a Berintalin, fent carreteretes comarcals, totes les que he pogut, fins Yerevan. Aquesta tovallola va directament cap allà.
que estigui ventilat i que tingui aquella sortida deu ser gas. I si t'hi acostes se sent líquid que passa. Deu ser gas liquat. Aquest és un bon exemple del que fan amb els fems. Els allisen perquè agafin consistència, perquè sequi, i llavors els tallen a trossos com si fossin maons i els deixen llavors, els aparten perquè s'acabin de secar. I això és el combustible per l'estufa. Pot ser l'estufa de fa, pot ser l'estufa de cuina. Què és això? O sigui, això és una grada. Això és una grada i allà hi ha una grada. El que no em digues és tota aquesta pedra d'aquí al mig. Però sembla un teatre romà.
s'està tapant, per aquest cantó. Vinc d'allà baix, i tot i que aquí ara sembla pla i sense cap problema, per pujar aquí dalt ha sigut un pedregar, però pedres de veritat. I la pista anava apareixent i desapareixent. I alerta aquí dalt, Uau! Impressionant. Molt guapo. La primera neu que veig i alta muntanya com m'agrada. I allà baix hi ha més pastors que estan amb tendes. Allò blau són tendes. Veig que hi ha una caseta també, no ho sé, potser una tenda. I estan amb el seu ramat aquí dalt. Ha de ser d'oest aquí dalt. Ha de fer un fred al vespre. Que guapo. Per esmorzar he parat en una petita botigueta i he comprat això, que per cert està envasat d'ahir. Menys de 2 euros. Brutal. No sabria descriure el gust, però és molt bo. Total, que és l'esmorzar i el dinar avui. Estic veient el pic d'una muntanya. Uah! Ostres, anem fins allà dalt, va. I la traça? No, seguint la traça que toca. El que pot ser és que n'hi hagi una altra allà, només per anar a veure. Aviam. Que guapo, estic veient el pic allà, sobresurt el pic. Tu allà, aviam, per mirar el pic. No sé, ja també es torna. I tota aquella zona ha estat molt complicada, molta pedra, la pista com que feia poc que la neu ha desaparegut, encara hi havia clapes de neu, però les zones on ja no hi havia neu es anaven alternant amb multitracks, els supertracks aquests que hi ha pistes per tot arreu, roderes per tot arreu, a vegades s'ajunten, es comencen a separar, per lo que és molt complicat, quina segueixes, en segueixes una que llavors queda morta, molt complicat, a zones que realment no hi havia res, absolutament res, o sigui, cap pista, cap traça, i havies d'anar-te tot allò un pedregar, travessar pedregars per anar a empalmar doncs, amb la pista per més endavant.
traça, que la traça aquesta feia com 2 hores que l'havia perdut. I estic aquí dalt amb les fites aquestes. Aquí baix hi ha 2 campaments de pastors. Que guapo! Han flipat quan he passat amb el quad, han sortit tots a fora a saludar. Que xulo! Que guapo! El que m'ha costat arribar fins aquí és que la pista desapareix i llavors es converteix en supertracks que tens allà roderes, 15 o 20 roderes, però després desapareixen, es desvien cap aquí, cap allà. Que bo! I ara vaig cap allà. A veure, entenc que no trobaré neu al mig de la pista, per lo que... Bé, vaig bé. Si no desapareix la pista una altra vegada, vaig bé. Un dia fabulós. M'ha plogut una miqueta, per això vaig plastificat, però ja no m'ho trec. Endavant! Gas i ratafia! Déu-n'hi-do la ruta que m'està portant. O sigui, per aquí, per damunt de les pedres, hi ha la vista, hi ha la traça i l'hem d'anar seguint. I allà baix hi ha 3 llacs, em sembla. Un que no es veu, un tercer que no es veu, el quart, i neu, més neu. I llavors d'allà m'ha portat fins a Berintalin. He baixat fins a Berintalin i de Berintalin llavors ja sí que he anat fent carreteretes comarcals, totes les que he pogut, fins carretera ampla, que ja m'estava costant a la capital, i arribar a la capital, buscar un lloc per dormir i bé, a passar el dia, perquè realment doncs, necessito, he esmorzat molt fluixet, no he dinat, per lo que necessito trobar un restaurant ben xulo, ben guapo, i fer un bon sopar a la capital d'Armènia, Yerevan.